Ser campió de l'hivern del subgrup català és meritori, però no garanteix res si fusionem les dues classificacions. La targeta de presentació dels equips del País Valencià i de les Illes Balears és superior a la dels catalans. Així, si avui comencés la segona ronda de la temporada, l'Eivissa seria el líder destacat, seguit per l'Hèrcules i el mateix Nàstic, que suma una jornada més. Els tres primers es classificarien per la fase d'ascens i el millor quart també. Cal tenir en compte que la següent lligueta s'allarga només 6 setmanes, amb 6 partits, anada i tornada, entre els rivals que no s'han vist les cares durant el primer tram de curs. És a dir, que el Nàstic, per exemple, no tornaria a jugar amb cap dels catalans. Abans d'arribar a la següent fase, pel nou estadi passaran Barça B, Prat, Lleida Esportiu i Espanyol B. Els granes desplaçaran, mentrestant, els camps del Badalona, Olot, Andorra, l'Hospitalet, Llagostera i Cornellà. Això suposa que la gespa artificial predominarà durant l'hivern d'un Nàstic que jugarà més fora de casa que no pas com a local. És hora de pensar no només en l'actual Lliga, perquè cadascun dels punts d'ara tindrà rellevància a la primavera. Els tres primers, diumenge a Tarragona i contra el Barça B.